L'equip Epsilon de Cardedeu ultima els preparatius per participar a l'edició 2014 del Dakar. Els corredors marxaran el dia de Cap d'Any cap a l'Argentina per recollir els camions, passaran les verificacions tècniques i administratives a Rosario i el dia 4 de gener iniciaran el rally. El cardedeuenc David Oliveres és fundador de l'equip i participa a la cursa des de fa 28 anys. El seu debut el va fer a la categoria de cotxes amb un Nissan Patrol, però l'any següent es va passar a la categoria de camions fins a dia d'avui. Des de llavors, Oliveres participa al Dakar com a corredor o assistent dins la carrera i el 2007 va aconseguir la seva millor marca, quedant en setè lloc a la cursa general de camions. El Dakar ha anat canviant, eh? Llavors és més aventura, ara és més risc en carrera perquè es corre molt més. Penso que cada persona participant que fa el Dakar té el seu Dakar. No és perquè hi ha persona que guanya el Dakar, està molt contenta que ha guanyat el Dakar, i hi ha una persona que l'acaba i està no més contenta que el que ha guanyat el Dakar. L'edició 2014 del Dakar es disputa en tres països diferents, Argentina, Bolívia i Xile, i és el primer cop que aquest rally passarà pel país bolivià.